Bé, bona tarda a tots. Comencem el ple, aquesta sessió extraordinària, a dia 8 de març del 2018. Proposem fer una modificació amb els punts de l'ordre del dia. Avui, ja que és dia 8 i el Dia Mundial de la Dona, doncs, proposem que es llegeixi el manifest en favor de la dona que s'ha fet avui aquí al municipi com a primer punt del ple. I després proposem canviar l'ordre dels punts i proposem ficar la moció en defensa del sector porcí com a punt número 2, la moció en defensa de l'escola catalana i el model d'immersió lingüística com a punt número 3 i com a punt número 4 i últim, la moció per dedicar un espai públic a la memòria històrica col·lectiva dels fets de l'1 d'octubre del 2017. Ho veieu bé? Sí, estem d'acord. Sí. Jordi? Sí, estem d'acord. Molt bé, doncs comencem el ple extraordinari. La Maite, com a regidora de la dona, llegirà el manifest de la dona d'avui. Declaració institucional 8 de març del 2018. Per la visibilitat de les dones als mitjans de comunicació. El dret a la igualtat efectiva entre homes i dones és un dels drets humans que ha estat sistemàticament més vulnerat. Històricament, les dones han encapçalat moltes revolucions per a la millora dels drets humans i socials. Malgrat aquesta lluita constant, avui, en ple segle XXI, encara no hem aconseguit la igualtat efectiva. Els moviments feministes de tot el món reclamen que cal alçar les veus i fer-se escoltar. Per això s'han unit en una vaga de totes, que reivindica un cop més els drets humans, la igualtat efectiva de dones i homes en tots els àmbits i el dret de les pròpies dones a decidir sobre tot allò que les afecta, incloent-hi el propi cos. L'androcentrisme i el patriarcat són les principals causes de les desigualtats de la violència masclista i és aquesta realitat la que hem de combatre. A Catalunya volem enfortir les veus de les dones a tots els àmbits, tant a l'esfera pública com en la privada, atès que massa sovint les opinions de les dones són silenciades o situades en una posició inferior. Cal respectar les veus de les dones, no silenciar-les ni ignorar-les. Volem que les veus de les dones siguin lliures, visibles arreu de la societat, en tots els sectors professionals, acadèmics, polítics i socials. Les veus de les dones són un valor del qual cap societat en pot prescindir. Els mitjans de comunicació constitueixen una eina molt poderosa per a la transmissió de valors i imaginaris igualitaris, però malauradament també per a la perpetuació de les desigualtats entre homes i dones. Als mitjans de comunicació de Catalunya, les opinions de les dones continuen sent poc visibles. Actualment, les dones només protagonitzen el 28% de les informacions. La veu autoritzada i pretesament més experta continua sent la masculina. Com a govern i com a societat, hem de vetllar perquè els continguts dels mitjans de comunicació enforteixin les veus de les dones, difonent al màxim les seues aportacions, exigint una comunicació amb perspectiva de gènere, eliminant barreres per a l'accés a les TIC, convidant els mitjans a l'establiment de pautes d'autoregulació, elaborant guies de recomanacions de comunicació no sexista, promovent eines i bones pràctiques per garantir la presència paritària, tant a nivell de continguts com de professionals i d'equips directius, ajustant les col·laboracions i els ajuts d'acord amb allò que determina la Llei d'Igualtat Efectiva de Dones i Homes i oferint suport a les xarxes de periodistes i comunicadores que treballen per una comunicació respectuosa amb les dones. El Govern de la Generalitat de Catalunya, mitjançant l'Institut Català de les Dones, vol implicar els mitjans de comunicació en la normalització i l'eliminació d'aquests imaginaris que reprodueixen dia a dia rols i estereotips sexistes. Per això, el Pla Estratègic de Polítiques de Gènere del Govern comptarà amb un eix per a la visualització de les dones als mitjans de comunicació. Aquest pla promourà un avenç significatiu pel que fa a la influència de les dones en l'àmbit públic, especialment als mitjans de comunicació. Per executar-lo, caldrà la complicitat i la implicació de tots els mitjans de comunicació per arribar a la paritat en tots els programes d'opinió, amb una representació i difusió justa, equilibrada i positiva de les fites assolides per les dones en els diferents àmbits i disciplines socials. L'escriptora nigeriana Chimamanda Ngozi ens recorda que ser feminista no és només una cosa de dones, que tothom hauria de ser feminista. Els mitjans de comunicació també. Volem i necessitem mitjans de comunicació feministes per poder construir una societat justa i igualitària per a totes les persones. Reivindiquem aquest 8 de març les veus que no es veus.
Molt bé. Doncs, Manel, vols fer algun comentari del, manifest que s'ha llegit de la dona? O... No, estem totalment d'acord. Jordi? Sí, nosaltres també tot el, totalment d'acord i tot el recolzament. Molt bé, doncs passem al punt número 2, que és la moció en defensa del sector porcí català i la llegirà el grup polític que ha presentat la moció, el PDeCAT. Això jo. Sí. En un dia com avui, Dia Internacional de la Dona, per justícia i per respecte, des del PDeCAT i aprofitant el ple, volem fer el nostre homenatge a totes les dones del món. És per això que la moció presentada la llegiré jo. Creiem que en el temps que estem i amb el munt d'anys que s'està reivindicant la igualtat entre dones i homes, pràcticament no hauríem de reivindicar ja res. Per tant, encoratgem a totes les dones a ser valentes i a tenir una més forta presència en tots els sectors i, com no, en el món municipal i en el de la política. El grup municipal del PDeCAT d'Alcarràs, arran de l'emissió el passat 4 de febrer del reportatge Strangers Peaks, en el transcurs del programa Salvados de la cadena La Sexta, on s'acusava el sector de males praxis, ensenyant una granja sense identificar i gravada de manera il·lícita, creiem necessari manifestar les següents consideracions. Atès que el sector por si és una activitat bàsica i estratègica de les nostres contrades, ja que hi ha 2.800 explotacions ramaderes del sector por si i 4,8 milions de cap de bestiar, que a les comarques de Lleida representen el 55% de les tones de cap de porc que es produeixen a Catalunya. Que aquest és un sector en formació contínua, mitjançant cursos, conferències i congressos, entre altres recursos esmerçats, per estar informats del progrés d'algunes malalties, així com dels coneixements necessaris per fer una prevenció i detecció d'aquestes i també millores en el benestar del transport animal. Que les noves instal·lacions d'última generació eviten en gairebé la seva totalitat les transmissions de malalties provenents de l'exterior, pel que es garanteix la plena salut i qualitat de l'animal. A més del fet que el conjunt del sector està duent a terme uns grans esforços i inversions en matèria d'eliminació de les dejeccions ramaderes amb l'objectiu de preservar i respectar al màxim el medi ambient, fins i tot adaptant l'alimentació per poder baixar la quantitat de nitrats generats per les respectives cabanes porcines, de la mateixa manera que s'han establert controls exhaustius de la traçabilitat i bioseguretat des del naixement fins al sacrifici de cada animal, pel que es garanteix una alta qualitat del producte final. Proposem els següents acords. Primer, donar el màxim suport al sector por si, ja que és una activitat bàsica i estratègica del nostre territori i per al nostre país, i en especial a totes aquelles iniciatives que ajuden a consolidar aquest sector. Segon, donar suport a la promoció i el consum de la carn de porc dels nostres productors amb activitats desenvolupades dins el nostre municipi. Tercer, condemnar campanyes de desprestigi del sector por si, com la del reportatge emès recentment a la cadena La Sexta, ja que darrere s'hi amaguen poderosos interessos econòmics que perjudiquen la manera com nombroses famílies alcarracines es guanyen honradament la vida. Quart, encoratjar el sector perquè segueixin la mateixa línia i al mateix temps ser taxatius amb el compliment de les normatives per a aquelles persones que no garanteixen el benestar animal. Cinquè, trametre aquests acords a l'ADS del bestiar porcí d'Alcarràs i Torres de Segre i a la Conselleria d'Agricultura, Ramaderia, Pesca i Alimentació. Molt bé, moltes gràcies, Manel. Sí, nosaltres votem a favor d'aquesta moció perquè no pot ser d'una altra manera i a veure si d'una vegada per totes també mocions d'aquest tipus ajuden a que els mitjans de comunicació que fan aquestes notícies o sobredimensionen uns fets que d'alguna manera no els van acabar de contrastar del tot, encara que ens va voler fer veure en aquest programa que, que havien demanat la veu a l'empresa que estava més implicada. La veritat és que hagués pogut demanar a molts més llocs i no ho va fer. Se va dimensionar d'una manera que es va convertir en una, el que sol passar avui en dia amb els mitjans de comunicacions, una tempesta informativa distorsionant la realitat i més aquí que som tan coneixedors del que, de com se treballa el sector ramader, dels esforços que ha fet tot aquest sector per adaptar-se a les normatives europees i estan al capdavant de moltes coses de les que s'estan fent amb el sector ramader. Vull dir, no podem fer una altra cosa que portar aquestes queixes als més alts estaments i que intentar que no es torni a reproduir. Molt bé, doncs nosaltres com a grup d'Esquerra també donem ple suport amb això. El motiu és ben evident. El nostre municipi és el primer municipi d'Europa en densitat de granges per quilòmetre quadrat
i aquí som molt coneixedors de la professionalitat dels ramaders. I els ramaders, no només del Carràs, sinó de tot el territori català, estem amb unes obligacions a dia d'avui, obligacions doncs, implantades també pel Departament d'Agricultura, doncs, que ens fan estar molt atents als canvis, i això ens ha fet aquests últims anys fer unes inversions importantíssimes per precisament garantir el que aquest programa de la Sexta condenava. Aquestes imatges que van sortir allí, aquí no seríem pas capaços de trobar-ho, no? I la nostra sorpresa és que no sortís contrastat també l'altra cara de tot això, que és el bon fer dels ramaders, el bon fer dels professionals que es dediquen a això i la cura que es té per la traçabilitat, que al final és la garantia de la carn, el que arriba al consumidor, no? I això, amb una moció, doncs, evidentment, el que volem és que arribi també als més als nivells per poder que, com a mínim, això no torni a passar. Sí que és veritat que el sector poder hagués pogut sortir, doncs se'ls va oferir l'oportunitat de sortir en aquest programa i potser es hagués tingut que fer més incís en que aquest programa traiés doncs, la veritable imatge de l'esforç que fa aquest sector i donar a la ciutadania, a tota la gent, doncs, una altra visió de com es fan les coses. No? Esperem que a futur, si tornés a passar això, doncs, que com a mínim es tingui la possibilitat d'explicar el bon fer dels professionals que es dediquen a aquest sector que és tan i tan potent al nostre municipi com que junt amb la fruita és el primer motor econòmic del nostre poble i de les Terres de Lleida. Per tant, tot el suport amb aquesta moció. També voldria dir que el Partit Popular, el Samion, que s'excuse, doncs, també hi dona suport. Per tant, aquesta moció quedaria aprovada per unanimitat al nostre Ajuntament i ho farem arribar als departaments que consten al cinquè punt. Molt bé, doncs passem al punt número 3, que és moció en defensa de l'escola catalana i del model d'immersió lingüística. Noèlia, si vols presentar la moció. Bona nit. Des de Esquerra Republicana del Carràs, amb el suport dels altres partits, sempre el Carràs, PDeCAT i PP de Catalunya, presentem la moció en defensa de l'escola catalana i el model d'immersió lingüística. Massa vegades des del món local hem hagut de sortir a denunciar les contínues agressions del govern espanyol al model català d'escola. Des del món local reconeixem que el model d'escola catalana i el model d'immersió lingüística és un model d'èxit. Ha estat producte d'una voluntat política, del treball de molts professionals de l'ensenyament, del compromís de les famílies i dels ajuntaments. Aquest model fa que el català sigui la llengua vehicular comuna d'aprenentatge dins dels centres educatius del nostre país i una eina de cohesió social i cultural. El model educatiu català té per finalitat la formació integral de la persona i la seva capacitat per conviure democràticament en la pluralitat des de l'enfocament pedagògic i que possibilita la construcció crítica del coneixement i l'autonomia del pensament i d'aprenentatge de tots i cadascun dels infants, independentment de l'origen, la llengua o les condicions individuals. El país es va dotar d'una llei amb un ampli suport, la Llei d'Educació de Catalunya, com a legislació pròpia del país en matèria d'educació, que garanteix un model educatiu que dona bons resultats acadèmics en assolir els alumnes els nivells adequats de coneixement d'ambdues llengües al finalitzar l'ensenyament obligatori, tal com acrediten els resultats de proves d'avaluació efectuades. Durant aquests més de 30 anys, el model d'immersió lingüística ha contribuït de manera decisiva a millorar l'ús social de la llengua catalana, garantint i promovent la igualtat d'oportunitats en la societat cohesionada. No és la primera vegada que s'ataca la solidesa del sistema educatiu català. La LOMCE fou un exemple d'invasió de competències i d'utilització política d'un model educatiu català d'èxit. El Tribunal Constitucional ha anul·lat recentment el finançament de l'educació en castellà a càrrec de fons públics a Catalunya, en centres privats, per envair competències autonòmiques. Els professionals del sistema educatiu, les famílies i els ajuntaments garanteixen i fan possible aquest model educatiu català. Davant de la judicialització de la seva tasca educativa i de l'actitud beligerant d'alguns partits polítics, concretament Partit Popular i Ciutadanos,
que utilitzen l'atac al model d'escola catalana com a plataforma per obtenir beneficis electoralistes a l'Estat espanyol. És obligatori reconèixer que han estat claus per mantenir la funció de cohesió social i de convivència democràtica en un context també de tensions encara vinculades a la crisi econòmica. Tornem als plantejaments que propugnen públicament una involució educativa i uniformitzadora, l'adoctrinament ideològic, la generació de sospites i denúncies i la segregació lingüística. Tots aquests arguments estan buits de raonaments pedagògics. Es mouen simplement per l'afany de desfer qualsevol tret propi de la nostra societat catalana. Els atacs del govern espanyol al Partit Popular amb el suport de Ciudadanos volen posar en risc aquest model educatiu català compromès amb la igualtat d'oportunitats dels infants i amb els valors cívics i democràtics de convivència de la nostra societat. Per aquest motiu, l'Ajuntament d'Alcarràs acorda: primer, rebutjar l'intent de segregació dels infants amb motiu lingüístic de la LOMCE. Segon, rebutjar tot atac que posi en perill la immersió lingüística a Catalunya. Tercer, rebutjar la voluntat d'alguns partits polítics de trencar el model d'escola catalana i incorporar una casella per triar el castellà com a llengua vehicular a l'escola catalana. Iniciativa que busca dividir i segregar la nostra societat per motius de llengua en contra de l'Estatut de Catalunya i de la consensuada Llei d'Educació. La cohesió social és una línia vermella infranquejable. Quart, donar suport al nostre model d'escola com a model compromès amb la cohesió social, exitós i estimat. Garanteix la cohesió social i la igualtat d'oportunitats per a l'alumnat i assegura el coneixement de les dues llengües per part de l'alumnat. Cinquè, defensar la institució escolar que ha mantingut vives la llengua i les tradicions del país. És fruit de tot això el fet que avui Catalunya compti amb una molt rica experiència pedagògica i d'innovació educativa, amb un ampli i molt divers teixit associatiu i amb un conjunt plural d'iniciatives educatives. Sisè, ens comprometem a actuar de manera activa en suport del model educatiu català que contribueix a construir una societat més cohesionada, democràtica i lliure i que no separi els infants i els joves de la seva llengua d'origen. Setè, reiterar el compromís amb l'escola catalana com a eina clau per a la cohesió social, la igualtat d'oportunitats i la qualitat educativa a través del consens que hem construït els darrers 30 anys. I vuitè, donar trasllat aquesta moció al ministre d'Educació, Cultura i Esports del Govern de l'Estat espanyol, que és qui vol aplicar-ho, als grups parlamentaris, al Consell de Direcció del Departament d'Ensenyament de la Generalitat de Catalunya, als òrgans i associacions de representants dels directors i docents dels centres educatius del Servei d'Educació de Catalunya, a les federacions d'associacions de mares i pares d'alumnes de Catalunya, als grups parlamentaris del Parlament de Catalunya i a les entitats municipalistes i als altres centres educatius del nostre municipi. Molt bé, gràcies, Noelia. Manel? Sí, nosaltres votem a favor d'aquesta moció i sempre ens trobareu per rebutjar aquests intents de polititzar la llengua, això igual com la politització de l'esport hauria d'estar amb l'ABC de tots els governs. I de moment, doncs, bueno, no encara ho ha ficat en marxa el Ministeri d'Educació, però mocions com aquestes, doncs, esperem que els facin recapacitar que la politització de la llengua ens portaria a una descohesió de lo que s'ha aconseguit en aquests 30 anys molt greu, perquè només ens faltaria que hi hagués preinscripcions ja o inscripcions i que hagués dues línies i que uns estudiessin en castellà i uns altres en català. Que hauria de fer qualsevol govern amb dos dits de senyes intentar no sol la llengua catalana i la castellana, que no surt ningú sense saber el castellà, crec jo, de les escoles de Catalunya, és implantar un model educatiu que fomentés que tothom sortís també amb l'anglès i no s'entén com perden el temps amb aquestes coses que se suposa que només són lluites polítiques per als seus espais polítics. Molt bé, gràcies, Manel. Jordi? Bé, nosaltres com al PDeCAT, com no també afegim-nos amb aquest tipus de moció, que és molt trist doncs, que l'haguem de tornar a passar en defensa de la llengua, quan, com bé comentava ara el Manel, no s'hauria de tocar, no ha de ser part d'un politiqueig barat. Recordem que, aquí, com bé diu aquí aquesta moció, diu que fa 30 anys i quasi ens podríem remuntar quasi als 40 anys, perquè la política lingüística de Catalunya als anys 80, principis dels 80, ja va ser molt, molt forta. S'ha de recordar que els professors van ser
s'ha d'agrair molt durant aquests 30-40 anys l'esforç que han posat els professors que hem tingut de qualitat i que han volgut ells defensar la llengua, i a vegades no se'ls té tampoc prou en consideració. Quan hem comentat aquí el tema de Ciutadans, només cal recordar que Ciutadans ja va sortir al Parlament de Catalunya per anar en contra de la política lingüística. El que avui estem aprovant aquí, ells ja fa 10 anys que estan intentant, per ells eliminarien el català, com ara han intentat anar fent mocions, eliminar el català de quan una persona es vol presentar en unes oposicions a la Generalitat de Catalunya, doncs ho volen eliminar. Ciutadans ja va sortir amb això i segur que ens haurem de tornar a trobar amb alguna altra moció en què ens tornaran a invadir les nostres competències del català. Des d'aquí el clar recolzament a aquesta moció i sobretot els professors que han passat, els que estan en actiu i els que s'han jubilat, que gràcies a ells, perquè hem sofert un atac i també unes retallades que hi va haver-hi al sistema educatiu molt gran, i gràcies a ell avui tenim un nivell educatiu admirable, que inclús que quan a les comunitats que tenen diferents llengües, Catalunya, els nens catalans, el nivell de castellà és el més alt, poder algú d'ells no hauria de prendre nota de que aquí el que es fa és qualitat. No es va fer política amb la llengua, sinó que hi ha una qualitat amb l'ensenyament. Molt bé, gràcies Jordi. Evidentment és una moció, creiem, molt important, doncs precisament perquè pel nostre país i per la nostra societat genera una cohesió totalment admirable, no només arreu d'Espanya, sinó a nivell internacional. El model educatiu està reconegut de manera internacional precisament pels bons resultats que aquest model dona, i no només això, sinó que la cohesió que això fa dintre la nostra societat és importantíssima. I això no ho fa només el model, sinó que estic totalment d'acord amb el que dius tu, Jordi, de la professionalitat dels professors i de la gent, dels docents, que han fet durant tants anys aquesta feina tan espectacular que al final la qualitat de l'ensenyament està directament vinculada a la política i a la professionalitat de la gent que la desenvolupa. I ho hem de defensar de totes i no hem de permetre que un grup polític doncs faci servir això per guanyar vots a la resta de l'Estat, i a més quan els resultats que hi ha aquí són immensament més bons que la resta de l'Estat espanyol, on tenen la llengua catalana no hi és de cap de les maneres, no? I aquí hem de persistir en aquest model i insistir també en el que ha dit el Manel de que l'anglès sigui també una llengua prioritària, que la gent que surti de les escoles catalanes sigui gent molt preparada, que al final és el principal recurs que té el nostre país, la seva gent. Doncs donem aquesta moció per aprovada. Passarem al punt número 4, que és la moció dedicada a un espai públic a la memòria històrica col·lectiva dels fets de l'1 d'octubre. La llegirà el portaveu del grup d'Esquerra, el Santi. Hola, bona nit. Moció per dedicar un espai públic a la memòria històrica col·lectiva dels fets de l'1 d'octubre de 2017. El referèndum de l'1 d'octubre de 2017 fou a Catalunya un dia històric que quedarà en la memòria de tota la ciutadania per molt de temps. Alcarràs, aquesta data té especial significació per tots i totes les veïns i veïnes. Doncs va ser un dia d'unitat de tot el poble, de solidaritat, de germanor, de dignitat col·lectiva i de persistència. Alcarràs va ser conegut arreu del món com el bastió de Catalunya, on la resistència pacífica, col·lectiva i democràtica de la seva gent va garantir el dret a poder votar, malgrat les càrregues policials. La resposta dels veïns i veïnes d'Alcarràs davant les armes per protegir el col·legi electoral, les urnes i els electors va ser exemplar. Per tot això, recollint la petició popular recolzada per més de 560 veïns i veïnes, es proposa al ple el següent acord. Primer, que es dediqui un espai públic a Alcarràs a la memòria històrica i col·lectiva dels fets de l'1 d'octubre. I segon, que s'inclogui una escultura en record de l'1 d'octubre a la façana del Centre Municipal Cultural Lo Casino, en reconeixement als veïns i veïnes que van defensar un dret democràtic. Manel? Sí.
Nosaltres a favor de crear aquest espai. Aquest record estarà bé. Tot el poble vam defensar allí les urnes i sense distinció de, ni sense saber el que vulgués votar cadascú. No sol amb la idea de votar sí, sinó que es van defensar, jo crec que el poble el que va defensar és el dret a poder votar i esperem que el Partit Popular recapaciti i veient el resultat que va donar, el que va fer, les ordres que va donar per la manera que va intentar desallotjar els col·legis electorals, pues serveixi perquè mai més un espai on hi ha unes urnes on un poble decideixi votar alguna cosa no tinguin mai més el fer enviar les forces de seguretat per a pegar la gent i evitar que es pugui votar. És molt greu això. Aleshores, nosaltres estem molt d'acord amb crear aquest espai de record a la façana del casino i servirà pues, que en un futur tothom vegi que això no té que tornar a passar mai més. Molt bé, gràcies, Manuel. Jordi? Sí, bé, nosaltres aquí donem totalment el recolzament també per haver estat part afectada el dia 1 d'octubre de que estàvem allà per poder que la gent doncs, fes un acte democràtic com era votar. Ens van trepitjar la dignitat, vam resistir, però tot i això, aquesta l'embestida de la policia com si fóssim maleantes nosaltres, doncs això va donar la volta al món. El poble d'Alcarràs va resistir, es mereix aquesta escultura, aquest record més aviat dels fets que van passar, però com bé deia ara el Manel, doncs bé, això no pot quedar a l'oblit i això serà un fet que sempre recordarem. També avui hem rebut la contesta de la denúncia que vam posar davant dels Mossos d'Esquadra, dels cops que vam patir de la Guàrdia Civil, i amb una rapidesa innata ja ens han contestat que això es queda sobreseït i diuen que no hi ha fonament de denúncia amb aquests atacs, tot i que ja m'imagino que aniran rebent d'altres persones doncs, que ho van denunciar, aquestes accions, però la justícia per unes coses va lenta o lentíssima, quan la gent roba va lentíssima, depèn de quin això els hi va molt lent, i quan és per un fet que era d'aquest que sembla que encara ens van pegar poc, que ens tenien que estovar més, han anat ràpid perquè en qüestió de pocs mesos ja tenim aquí que no és tema de discussió, vale? I donar doncs, a favor aquesta moció. Molt bé, doncs crec que és de justícia que el nostre poble tingui un record amb aquest dia. És un dia on la dignitat va ser expressada als carrers per la gent del poble, la dignitat que vam expressar tot el poble davant del centre cultural, d'una de les icones del nostre municipi i davant d'una repressió totalment fora d'ordre i fora de justícia de la policia, de la Guàrdia Civil, doncs la imatge de dignitat que va donar el poble és digna de tindre un record allí per les futures generacions d'aquest poble, no? Perquè el que defensava la gent aquest dia doncs, era un dret democràtic, els drets humans plenament. Doncs nosaltres el que estem totalment d'acord en que es faci un homenatge i que al final es pugui fer aquestes bases, que les publicarem a partir de demà doncs a les xarxes municipals, doncs perquè la gent, els artistes locals, puguin fer propostes per a veure què és el que s'hi fa a la façana del centre cultural, el casino, que és on es va donar tots aquests fets. Doncs això farà que els artistes locals, de la manera que marquin les bases, puguin fer propostes de quina manera podem acabar recordant això, de quina manera podem, fins i tot amb còdics QR, podem gravar les imatges, tot el que puguem fer per recordar aquest dia d'unitat, perquè la veritat és que una de les imatges que te queden d'aquest dia és la unitat de tot el municipi, de tota la gent del poble, pensi el que pensi, siguin com siguin, i fins i tot de totes les edats, des de gent molt gran a gent molt jove, i això és encoratjador i és digne de poder que quedi amb la memòria dels nostres veïns com a un acte de dignitat de tot el poble, no? I com es deia la moció i com es deia abans,
doncs vam ser dels únics pobles de tot Catalunya que va aguantar tota aquesta embranzida de la Guàrdia Civil i que vam poder aconseguir votar i fer palès quina era la voluntat del poble d'Alcarràs envers una república catalana nova i que no pararem de caminar. No tinc cap esperança en que el Partit Popular reconegui cap fet ni que accepti l'error que va fer i fins i tot crec que tornarà a fer errades d'aquesta mena. Doncs el que els hi va és molt i no estan per dialogar ni per fer cap gesto democràtic amb el poble català. Si us sembla, publicarem aquestes bases a les xarxes i els artistes locals podran llegir les bases i en base a el que marquen aquestes bases podran fer propostes i després treballar-les i valorarem dintre dels grups polítics municipals i el col·lectiu de 565 persones que han presentat doncs, aquestes signatures perquè es faci això, doncs valorarem si es fa una votació popular al final per acabar triant el monument. En base a les bases també marquen que hi ha gent professional que valorarà quin és el millor projecte per poder deixar aquest recordatori al centre cultural i tirarem endavant això amb l'objectiu de poder arribar a l'1 d'octubre de l'any que ve i poder inaugurar això. Veurem com evoluciona tot el procés. I... Perdó, aquest any. Llavors, dit això, el que sí farem, en recordatori de tota la tasca que van fer els grups polítics de l'Ajuntament, les expressions dels grups polítics municipals que han recolzat aquesta voluntat democràtica del poble i han defensat en infinitat de mocions quins són els drets que volem pel nostre país, doncs aquesta icona d'aquest dia 1 d'octubre, que són les urnes que tenim aquí davant, el que farem ara és entregar-vos una urna a cada grup polític, ja que hem expressat tots plegats, el nostre grup, els vostres, doncs aquesta voluntat de que el poble pugui decidir democràticament. Us farem entrega d'una urna doncs, com a recordatori als mateixos grups polítics. També farem una entrega d'una urna, una es quedarà per l'Ajuntament, són 6 urnes, una es va trencar, com recordareu, una es quedarà per l'Ajuntament, una serà per l'Assemblea Catalana, ja que durant molt temps ha aguantat aquesta flama de voluntat democràtica i de tirar endavant un procés de manera pacífica i democràtica. L'altre serà pel anterior grup municipal Més, els socialistes abans, pel PDeCAT, per Sempre Alcarràs i per Esquerra Republicana. Són les 6 urnes. Pues, si us sembla, doncs, us donarem ara les urnes. Així ja. Molt bé, doncs fet aquest acte simbòlic que sens dubte ho guardarem amb molt de carinyo i el tindrem en un lloc doncs, que es mereix a tots els membres del poble que vam fer aquest acte de valentia defensant un acte democràtic. Doncs donem el ple per acabat d'avui. Moltes gràcies.